Vols convertir-te en un mestre en el gai saber de l'escenografia per Wargames? Has arribat al lloc correcte, al taller d'escenografia de Garrotxa Mitjana. Si vols fer taules com aquesta, o aquesta, com això, o com això, doncs agafeu les eines i acompanyeu-me cap al taller. Benvinguts! D'acord, com fer cases de Morhaime, cutres i barates, vale? Llavors, què ens fa falta? Cartró. Esteu acostumats a comprar per internet i jo què sé, o teniu caixes per casa, no tireu el cartró. El cartró és una eina que és baratíssima i és superútil, gairebé més que el cartró ploma pel meu gust, vale? Llavors, ara, Morhaime, si sou avasats del Morhaime, sabreu que les distàncies de cada pis són 6 centímetres. Vale? Llavors jo aquí he fet com un dibuix, vale? Que són 10 centímetres per 6 centímetres. Primera planta, 10 per 6, 10 per 6. He fet la meitat que és 5, he pujat i he fet les dues aigües. I aquí he fet el mateix 10, ja fent una mica de ruïna, i aquí el cul perquè acabi de fer. Vale? Llavors, retallarem això, però aquestes línies només ho marcarem perquè es pugui com doblegar fàcil. Vale? Llavors, un cop ho tinguem, anem a la segona part. Us ensenyo una mica com ho faig jo, que és com les línies rectes, ho faig amb el regle. Que per això us vaig dir que no us compreu un de plàstic, sinó que aneu amb un metàl·lic. Vale? Ganiveta ben esmolada i talleu. No aprofiteu les vores, vale? O sigui, això ho tireu i li caleu foc o ho recicleu o us ho mengeu, jo què sé. Vale? Llavors, també penseu, és una ruïna. També podeu fer servir això per fer edificis intactes, que segurament també en faré. No sé si al mateix tutorial o a un proper, vale? Però això és com per fer una ruïna bàsica de Morhaime, vella escola. Llavors, aquests trams que són així, ho fem més freestyle, veus? Aquest sí que l'he marcat. Llavors és com, bueno, ja podem tallar aquest tros i anem fent, resseguint una miqueta. Si estigués esmolat millor, jo sempre vaig parlant d'esmolar el cúter i mai ho falla. Aquí en casa l'herrero. Bueno, aquesta cosa ho podeu tallar si voleu. I per aquí baix ho acabem de tallar. Veieu? Ens queda així. Llavors ara el que farem és marcar una miqueta només perquè es pugui doblegar. Això d'aquí, vale? Veieu? Opa. Tachan. Llavors, això d'aquí serà la nostra forma bàsica, vale? Res, és una ruïna petita, però és perquè veieu una mica com va la cosa, vale? Doncs, bueno, quan tinguem això, anem a la segona part, que serà els detalls, vale? Opa. A veure, els detalls, vale? Tenim això. Llavors, Morhaime té molts accessoris que venien aquestes coses, si no us ho podeu imprimir en 3D. Llavors, jo el que faré és col·locar, per exemple, aquí aquestes finestres, vale? I faré un forat. Vale? La porta anirà aquí al mig. No sé, faré una mica tot. Vale? Llavors, això ho marqueu amb un llapis. Vale? I un cop ho tingueu marcat amb el llapis, es retalla i s'encaixa. Vale? I llavors dibuixarem per aquí pedres i aquestes coses. Però primer faig aquest tros i us ho ensenyo com queda. Bueno, doncs més o menys això és com vull que quedi. Vale? He ficat els detalls, escuts, això, tonteries d'aquestes. Un cop tinguem això, dibuixarem, com ho diria, les fustes, vale? Com aniran col·locades. Que per fer servir les fustes farem servir fusta d'aquests com de palets petits, o fusta de balsa. Farem servir aquests palets perquè és el més barat. O sigui, serà com la casa més cutre que es pot fer, però veieu que alhora, encara que sigui cutre, pot quedar superbé. Vale? Llavors, dibuixarem una mica per aquí, que és com... Aquí a les vores ficarem pedres, vale? Pedres grosses, pedres petites, grosses, petites, que això ho farem amb pòrex, vale? Almenys fins aquí baix. Veieu? Que és una mica les tonteries aquelles que venien amb la caixa bàsica de... Ho estic fent com molt esquemàtic, vale? Llavors, aquí per exemple, aquí, una fusta. Això ho podem treure. Aquí ficarem fustes, d'acord?
Aquí no farà falta. Aquí ficarem alguna pedra. Poder aquí fins i tot acabo col·locant un tros més com de ruïna. No sé, m'ho he d'acabar de mirar. I poder aquí faré com que estigui una mica menjat. Depèn de com ho vegi. I llavors aquí, per exemple, per donar una mica més d'interès, fotrem aquí un pal i poder que se'n vagi cap a baix. Vale? Així com unes diagonals. No sé, m'ho miraré. Depèn de com vagi el pòrex i aquestes coses. Aquí també fusta. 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 Llavors el sostre ja veurem què fem. I aquí igual. Vale? I poder aquí també fem una fusta. I bueno, per dintre una mica el mateix. Vale? Però bueno, de moment, mira, fins i tot aquí una altra fusta que ajudés com a aguantar la finestra. Veieu que és com ho dibuixeu tot? I ara com ja està més o menys així fet, veurem què tal queda. Vale? Li farem una base de MDF i començarem a treballar. Vale, mentre espero, això d'aquí farem d'1 centímetre. Vale? Aquests d'aquí d'1 centímetre segurament per 0,5. Vale? Tots aquests d'aquí. Llavors res, agafem un tros d'aquests de pòrex i ho podem tallar amb el cúter mateix. Vale? Els marquem bé. Com faran falta uns 5. Vale? I un cop estan marcats, agafes el cúter. I ara aquests d'aquí, com són molt gruixuts, els farem la meitat, o més o menys, vale? Ho faig amb el cúter perquè veieu que és l'edició cutre, vale? Llavors és com aquests, un cop estigui així aniran cap aquí i serviran com per tapar això. Si no aquí podeu ficar una varilla de fusta quadrada per fer com una viga, vale? Però bueno, ho farem així a veure què tal. Podeu fallar tot vol fins a dalt de tot, no ho sé. M'ho penso i quan estigui tot fet us ho ensenyo, vale? Doncs bueno, encolem això, fiquem primer per aquí una mica de cola i per aquí també. I hola. Vale. Cataclòs. Cataclòs. I ara esperem. Fem força i tal, que s'aguanti. Podeu bufar. Vale. Si no queda gaire recte no passa res perquè és Morhaime. Vale. Al final he retallat un trosset que col·locarem aquí. Vale, per acabar de fer la ruïna. Vinga. Passem a vegades, jo a vegades passo el dit, tot i que algun dia m'he cremat. I res, llavors per aquí també és com podem reforçar una miqueta, ficant per aquí baix una mica de més de cola, no passa res. Perquè com també després ficarem grava i runa i tot, mentre s'aguanti, penseu que això al final ha de ser una cosa una mica també resistenta perquè com s'ha d'entrar dintre i aquestes coses, si no es pot trencar. Vale, ja tindríem el que és la cosa bàsica. Vale? I ara a partir d'aquí començarem a aixecar el que són les pedres i aquestes cosetes. Vale? Doncs quan ho tingui tot més o menys preparat, us aviso. Tallem això i ho texturitzem a la saca de pedres. Vale? Vale, anirem per encolar. Ho podeu fer també amb cola blanca, però es triga molt. No sé. Doncs mira, aquí baix. Col·locarem el primer. Aquí al costat, el segon. I si sobrés, es talla amb un cúter. Vale? Llavors que vagin mitjanament encavalcats. Vale? De fet, crec que ja començaré a deixar de fer servir això i tornaré a cola blanca perquè ara sí que si no s'emmerdarà moltíssim. Vale? De fet, m'estic passant 3 pobles amb el tamany i no m'agrada. Bueno, tu, doncs res. Veieu, ha de quedar una mica més així que no pas així. Però bueno, acabo de tallar una miqueta i... Vaja, aquests filets que a vegades queden, amb un encenedor
els podeu cremar, vale? Doncs ve a buscar les eines i ens hi posem bé. La vigileu que estic treballant amb pòrex i cartró, que no s'us cremi la maqueta, però bueno. Mireu que l'enfoc això. Olé. I des que ho vaig descobrir, hosti. Hi ha vegades que si no hi ha un pegote, agafeu allà amb unes pinces i les tireu, Però si és poquet, doncs mira, fas això, veus? S'ha fos el pòrex aquí. Però bueno, ho tallarem i ja està, vale? Ai. Com després ficarem per aquí aquaplast, no passa res. Llavors res, sempre recomano la primera part d'aquí baix fer-ho amb cola tèrmica, perquè així t'aguanta molt més, però l'altra ja podeu fer servir cola blanca, vale? Perquè si no, molts cops us pot relliscar. Vale? I clar, és una merda anar com col·locant cosetes d'aquestes i cada cop i volta, pam, us rellisca i dius, joder, va, torna a començar. Doncs ho escampeu bé, allà per on toqui. Aquí del poder els farem tots més petits, que no pas com a baix, però a baix és com fonaments més grossos, tot i que no sé jo les cases del món de Warhammer com estan. I no patiu si toqueu el cartró amb la cola blanca, perquè penseu que després, com farem servir aquaplast, ja està, saps? Està per a tot. Agafeu sempre les pedres més boniques, vale? Per anar fent aquestes coses, i on heu tallat, com no estarà texturitzat, vale? Aneu encaixant així. Ara veieu que és com capicuat. Doncs ara el gros aquí i ficarem el petit a l'altra banda. Vigileu perquè hem de deixar posto pels escuts i aquestes coses, que ja ho hem marcat, i es poden moure una miqueta, però bueno, tampoc fotem aquí un disbarat. A veure, això al final és com fer un puzzle. A vegades tampoc són rectes del tot, veieu aquí, però bueno, tu. El món de Warhammer és el que té. I de fet, hi ha molts cops per Morhaime. Veus, aquí ja l'he de puntaliar. Veus, aquest ha de venir aquí. Veus, aquí ficarem un dels petits. Doncs això, que el món del Morhaime, al final, molts cops, és bastant irregular. I mentre li doneu un pintat grimdark, que ja us ensenyaré com ho faig jo, però bàsicament, secret, streaking grime, i així guarro i amb runa i tot, no patiu que més o menys tot acaba encaixant. Vale, quan ja hem arribat aquí, ja els faria tots com de mitjos, vale? Això sí, això ho vigilem. Opa, que em salten tots. Però bueno, ja com tot, molt més petit, perquè si no arribarà un punt que tocarem les finestres i tampoc volem. Així. A veure d'aquest. Va així. I l'altre ve cap aquí. Vale? Doncs ara aquest va aquí. I aquest va aquí. Ja gairebé que ho tenim. Ja que es trenco mà. Bueno, ja tenim el primer, fet amb un cúter. Veieu que no ha fet falta, que és com si ho hagués fet amb la talladora. Hagués quedat molt millor, però bueno. Doncs farem aquesta d'aquí, farem aquesta d'aquí, i llavors ficarem les fustes i els accessoris, vale? I us ho ensenyo.
Ara el que farem és un tros de cartró aquí, per fer com la planta de dalt, amb la termoencoladora. Vale? Li posem aquí una miqueta i el taparem amb... o li farem com... aquí veieu? Aguanteu una estoneta. I ja ho tindríem. Vale, veieu, ja he anat fent una mica així per decorar tot això d'aquí. Aquí encara queda alguna fusteta. I ara ficarem per aquí dintre alguna fusta i llavors passarem a l'aquaplast, d'acord? També haurem d'esperar que estigui tot sec perquè si no se'ns mourà tot i serà una mica una pinga. Però bueno, tu. Doncs va, quan estigui tot sec, seguim. Bueno, doncs com veieu al final, 4 fustes i ja ho tenim, vale? Llavors ara el que farem és fer això d'aquí. Per aquí farem rajols de 2 centímetres per 2 centímetres, com vam fer al tutorial dels camins, vale? Aprofitarem i les vores ficarem una mica de pedretes, ja quan els enganxem per fer com la runa, i llavors aquí ficarem un empostissat, vale? De taulons aquests de palets de cafè, i res, acabarem de tapar això i ja farem l'aquaplast. Bueno, ens quedarà una mica així, tampoc cal que quedi perfecte perquè després, com ja he dit, ficarem runa. Vale, abans he dit que faríem això, però no. Farem una mica al terra, vale? Amb les mateixes rajoles, veus? Bueno, veieu? Aquí n'he fet més. Ficarem per aquí una mica tot vol, vale? I llavors ja ho retallarem quan estigui tot sec, vale? I llavors ficarem per aquí sorra perquè encaixa amb la taula de ciutat. I això ben bé sí que és de lo més entretingut, perquè és anar posant, buscar algun encaix, de trencar-ne alguna... A part, ho estic fent tot això, ho he fet amb un cúter, perquè veieu que es pot fer. Fas com coses aquestes i llavors ho vas tallant. Feu com columnes de 2 centímetres per 2 centímetres, llavors aneu fent rodanxes així petitones i res. En traiem per aquí un grapat. Llavors començarem per aquí. Llavors feu més per les vores que no pas per on aniria la paret. No sé ni parlar avui. Per què? Perquè per on aniria la paret ficarem runes, perquè realment, clar, si anava una paret i ja no hi és la paret és perquè l'han tirat a terra. Llavors és una mica l'efecte que s'ha de buscar. Vale, sempre fiqueu molta cola blanca. En queda poca, A part li costa baixar amb aquest fred. Va. Aquí, davant de l'entrada. Que és on haurem de tallar una mica, és aquí on fa la baixada, el biselat aquest. Que ens el vam currar, bueno, això és com reaprofitat, Que aquí no sé què volia fer i que al final no he fet, però... Bueno, tu. Llavors també el que farem ara és aprofitar i ja aquesta en ficarem per aquí cola blanca, aquí als forats, entre la paret, per aquí, i ficarem grava. Vale? Us en recordeu que vaig dir que la grava és bàsicament pel que ho faig servir. Vale? Ficarem per aquests puestos d'aquí, que ara tirarem per aquí grava, i ja veureu com queda. Perquè al final, quan fas ruïnes, és com, clar, és molt complicat d'accedir a certs puestos. Llavors la gràcia és que, si fas com runa, que cau, ja no et cal accedir. Ah, amigo, pues deixes el truquillo, Llavors això, ficarem allà runa i tal, i us ensenyo com queda. Però que és com per aquí. Anem posant aquestes d'aquí, intentant ser mitjanament simètrics. Després ja tallarem, O sigui, no patiu per això, perquè alguna poder directament us saltarà. Però bueno, si us salta directe, tampoc passa res. Ara aquí, aquesta aquí al mig, és una mica una pinga. Bueno, mira, farem això i ja està. I aquí, com ja sé que segurament l'hauré de tallar, doncs ja ho fico tallat i això que m'estalvio. I aquí, doncs, per exemple, podeu ficar aquesta petitona. Veieu?
I ara, com ja tinc aquesta part feta, el que faré és ficar la grava. Que la tinc en aquest pot, llavors aprofitarem i la carrem per aquí. Opa, que s'aixeca. I veieu com queda? Ja ficarem alguna cosa més gruixuda. Però bueno, acabem el tros aquest i ja està. Doncs bueno, gent, ja tindríem lo bàsic, vale? Que és la casa de cartró, amb això de pòrex, els bastonets i els detalls, vale? I la sorra i tot. Faltarà fer el terra, podeu alguna mica el sostre i falta fer el més important, que és l'estucat. Vale? Per això farem servir Aquapals Ploma. Vale? Mai l'he fet servir, me'l va recomanar en Carlos Vilis, que és un pavó que fa coses grimdark tope de bacanes. Si no el seguiu, seguiu-lo. I res, l'aplicarem. Suposo que començaré amb una espatuleta i acabarem els dits, com sempre. Però bueno, m'ha dit que això és com hipertextura i que no pesa després. Llavors, bueno, hi ha gent que fa servir, jo fins ara feia servir el de... com es diu? El de fusta, perquè no s'esquerda i també fa com aquest resultat. Llavors jo, per si un cas, mullaré la superfície perquè s'agafi millor. I, bueno, anirem aplicant això. Podem un pinzell acabo abans. Veu que es va com desfent i tot. Mira, doncs poder... aquesta és la manera bona. I res, sobretot, per tots els forats, fer servir això. Sobretot pel tema de les finestres, aquests d'aquí. I, bueno, que si amb una capa no ho feu una dues, vale? Doncs, bueno, vaig acabar de... Ho faré per tot, perquè si no el vídeo durarà 3/4 d'hora. I res, us aviso, vale, quan acabi. Bueno. Ja tenim la casa gairebé feta, vale? Hem fet la pasta. Si no en tinguéssiu, podeu fer servir sorra molt fina, però bueno, així queda una mica més marrano i ja molarà. I ara el que farem és fer el sostre de fusta i poder fer una mica el teulat. Però m'ho penso, vale? Però bueno, ja gairebé ho tenim, Bueno, ja més o menys tenim la casa, vale? Llavors la cosa està, per exemple, aquí ja hem ficat les fustes, vale? Les fustes com aquí es tallen, s'encolen i ja està. He ficat una mica de runa, com de fustes trencades per aquí, que són trossos enganxats amb cola blanca. Llavors he fet el teulat. Que la teulada són 2 trossos encolats amb cola tèrmica i això que ho tenia per allà tirat, però podeu ficar un tronc normal o no ficar res. Vale? Llavors, jo el que faré ara és ficar com per aquí fustes, vale? Tot vol. Recordeu, per aquí baix també, Aquí no fa falta perquè no es veu, però si fos una mica més alçat jo em ficaria també per sota, vale? O directament ho faria amb fusta de balsa més gruixuda. Doncs bueno, faig aquí les fustes i us ensenyo el resultat. Ficarem després 4 teules i ja començarem a pintar. Vale, doncs ja tindríem la caseta. Vale, per enganxar això he fet servir superglue i veieu les teules una mica així trambòliques perquè és com estan runes. Vale. Jo he fet servir el cartró del catxarro de l'Aquaplast. Veieu que és com d'aquest que és com finet. Doncs amb això podeu fer les teules aquestes, vale? A veure si s'enfoca. Ara poder. Doncs res, ara farem res, ho pintarem tot de negre i començarem a pintar la maqueta, d'acord? No es pot fer amb spray perquè tenim el pòrex, és la putada, però bueno, podem amb un aerògraf també ho podríeu fer i coses d'aquestes. Doncs ens posem a fer la capa base i llavors us ensenyaré a pintar l'estucat i aquestes coses. Doncs bueno, aquí tindríem ja la casa feta, vale? Que és com veieu el sostre, ficat aquesta viga que tenim presa, però si no un tronxo de fusta i ja està. Per aquí baix. Per aquí baix. Després, per tapar el cartró, es fiquen aquests ramats de fusta, d'acord? I si no us encaixa bé, podeu fer com jo i enganxeu un escut. Llavors es dissimula tot perfectament, vale? Tot això ho he fet amb la cola tèrmica perquè si no és una mica una pinga. I aquí he acabat de col·locar un relicari, una mica més de runa, i aquí ho he tapat una mica amb la cola tèrmica perquè si no es veu una mica lleig, però bueno, així. Doncs res, ara ja estaria. Si voleu ficar alguna teula aquí conforme ha caigut, retalleu cartró bàsic
i ja ho tindríeu, però si no, bueno, aquí és com retallar una mica aquí aquestes coses amb el cúter, que es vegi més net, però la resta ja ho podem pintar, vale? Doncs bueno, gent, ja tenim això bastant acabat, vale? Llavors el que farem és aquí dalt col·locar alguna teula. Això és cartró d'aquest com de cereals, vale? El que heu de fer sobretot quan l'enganxeu és que la part aquesta, que és com cartró, quedi mirant cap a fora, no cap a dintre, perquè si no per pintar serà una moguda. Llavors tenim aquí unes espelmes, estàtues i cranis, que els col·locarem per aquí i tal, enganxat amb superglue, vale? Per donar com més detall del que és la casa. I un cop ho tinguem ja podem començar a pintar, vale? Doncs res, quan estigui fet us ensenyo. Vale, doncs ja tindríem la caseta, vale? Per enganxar això he fet servir superglue i veieu les teules una mica així trambòliques, perquè és com estan runes, vale? Jo he fet servir el cartró del catxarro de l'Aquaplast, veieu que és com d'aquest que és com finet, doncs amb això podeu fer les teules aquestes, vale? A veure si s'enfoca, ara poder. Doncs res, ara farem res, ho pintarem tot de negre i començarem a pintar la maqueta, d'acord? No es pot fer amb spray perquè tenim el Purex, és la putada, però bueno, podem amb un aerògraf també ho podríeu fer i coses d'aquestes. Doncs ens posem a fer la capa base i llavors us ensenyaré a pintar l'estucat i aquestes coses. Doncs res, començarem a pintar la casa. Jo la casa la començo a pintar, la començaré a pintar pel sostre perquè em sembla com la part més complicada i que després segurament tacaré si començo a pintar, però no sé, començarem fent aquí marrons, aquí farem un ocre, marró, la pedra de color gris, però la pintaré bàsicament amb els meus colors, vale? Això no té gaire misteri, llavors és com, bueno, aniré pintant i us ensenyaré una miqueta, però tampoc gaire més. I res, quan vagi fent us ho vaig ensenyant. Vale, ara un cop tenim el marró, farem servir un color os. Aquest és el Zandri Das de Workshop, vale, per pintar les parets. Tot i que crec que aquest pot ja està una mica ressec, però bueno, l'acabarem d'escurar. És un color os que m'agrada molt. Jo abans ho pintava directament, pujava a partir del color gris i no acabava com de quedar tan xulo com aquest. No sé. Si trobeu un color així os, veieu com és? D'alguna altra marca, tu tireu amb aquella marca i arreando. Jo pinto amb això perquè és el que tinc i és com ja tinc gran part dels edificis, vale? Llavors, bueno, pintura com sempre molt aiguada. També és com aquestes pintures del Workshop, que són les base, cobreixen moltíssim, Llavors intenteu no tocar la fusta, però ara esteu en aquesta part màgica de que si toquéssiu la fusta, tot i així, encara es pot arreglar, vale? Doncs pintem tot l'estucat amb aquest color i quan estigui tot us ensenyo com queda i passem al següent color. Vale, ja li hem fet el color crema. Veieu? O sigui, a mi em fa gràcia perquè és com els vostres edificis de Morheim han de semblar aquells gelats que són com tres gustos, doncs com marró, crema i gris, que és el que falta. Ara amb gris pintarem les rajoles del terra, els contraforts aquests d'aixecar, les finestres, les portes i tal, i un cop ho tinguem tot repassarem perquè sóc un nen petit, m'he sortit de la línia, és normal que us sortiu i de fet ja per això és com el que sempre dic de pintar com de dintre cap en fora i ara això és fàcil de corregir, però si no seria més complicat. Llavors, bueno, no sé, ja m'agrada fer-ho així. Ara pintarem el gris i quan estigui tot net i corregit passarem als pinzells secs per fer els detalls i altres coses, vale? Llavors, quan ho tinguem tot amb pinzells secs, llavors pintarem els detalls metàl·lics, que això pintarem color bronze, per exemple, perquè així trencarà molt el color, perquè amb el bronze, el verdet i tal quedarà superbé. Això ho pintarem llavors de negre, i llavors farem l'últim pinzell sec de color com os, que és el que li feia tota l'escena, perquè quedi com ben
fusionada i ja està. Doncs res, vaig a començar a pintar el gris. Vale, ja tenim la casa amb els colors bàsics, veieu que és molt clar. Llavors el que farem primer farem el gris, vale? Amb un pinzell sec de gris. Per què? Perquè si es taca això no passa res. O sigui, has d'anar com de tacar, llavors farem el marró i llavors farem l'estucat, d'acord? Per què? Perquè si taques de gris això, amb l'alta l'arregles una mica. Si taques d'això amb això queda com weathering, com així com brut. I això, si taques l'alta, queda com una llum. Llavors, amb aquest ordre quedarà fantàstic, vale? Llavors, doncs això, agafem el gris aquest. És que se m'ha fet un tap. Bueno, ja l'acabaré de netejar. Veieu? El que us deia, que es fa com una pallaringa aquí. La mare que el va parir. Doncs res, pinzell sec, vale? A les pedres. Vigileu de no tacar l'altre, però bueno, si ho taqueu, com ho farem amb l'ordre que us estic dient, no passa, bueno, o sigui, passa que és com a veure. No us passeu si podeu no passar-vos, però si us passeu, bueno, tampoc és la fin del món. I aquí com aneu més al centre, a les rajoles, però bueno. Perquè així dona com més efecte de llum. Aquí no veureu res, perquè està com aquí al mig, però bueno. La runa jo ho he fet una mica així amb grava i tal, però hi ha molta gent que el que fa és, fa com una pilota de paper de plata, l'encola ja per donar com volum, sense que pesi gaire, vale? I sense que sigui madera molt car, perquè ho podies fer, per exemple, amb només massilla, vale? Llavors que la massilla al final puja el pes. Aquesta ploma estic flipant perquè no pesa gaire. No m'ha convençut una mica la textura, me l'esperava d'una altra manera, però dintre de tot, déu-n'hi-do, la textura que deixa xula. Ai, que no pesa i que s'enganxa molt bé. Llavors, bueno, tu, hem provat una cosa nova que sempre està bé. I sempre quan algú recomana alguna cosa, si no és gaire car, si us recomano comprar-vos un aerògraf, molt bé, però això són molta pasta, però si no són coses cares, sobretot en tema de materials, doneu-li un toque perquè jo al principi amb el tema dels olis també era molt reticent, fins que al final vaig dir, va, faig una comanda que havia de comprar Goblin Trader i vaig dir, va, que em fiquin uns quants olis de Sticking Grime i tal, i em va canviar la vida, literalment. Llavors és com, si teniu bons amics cubistes i tal, feu-los-hi cas, perquè solen, bueno, com saben més que vosaltres, saps? I al final, tancar-se sempre en banda a fer el mateix, depèn de qui siguis, o sigui, jo què sé, no m'atreviria jo a donar consells a gent que en sap més que jo. Però, bueno, coses d'aquestes, tu, proveu, i què és el que he fet, i mira, al final, dintre de tot, bueno, ja queda com bastant podrit, saps què vull dir? Que és com prou grimdark. Vale, això ho tindríem. Ai. Ara eixugarem el pinzell i farem la fusta. Ara, com no és anar fent tota l'estona coses així diferents i estar-s'hi matant, us ho gravaré tot, perquè veieu el workflow, com diuen els anglesos, el ritme de treball. Aquí també tampoc us preocupeu perquè, no sé, com després va l'oli i aquestes coses. Ara, si podeu no feu com jo i toqueu ara com he fet. Aquests colors són molt grimdark i és una mica ja com pintaven les cases quan va sortir el joc de Morhaime, però podeu provar altres colors del pal, no sé, poder hi ha algú que s'imagina que van pintar les cases de Morhaime estil les faveles del Brasil del pal. Bueno, poder si pintem les cases de coloraines baixa la criminalitat. Plot twist, no, no baixa. Però, bueno, no sé, podeu pintar així cases també de coloraines. També al final, tota la gent del workshop
sempre ha estat molt influenciada pel tema de Centre Europa i aquella estètica de cases alemanyes i belgues i daneses, així com totes de pissarra que semblen com cases de la Cerdanya. Però, en canvi, si voleu fer, jo què sé, podeu fer més Mordheim inspirat per la nostra terra. I ho podeu fer, per exemple, amb teules, que teules al final és cartró corrugat, que el trobeu tirat de preu i així no heu de fer aquests retalls de cartronet. Sabeu què vull dir? I podeu fer altres coses. No me podem moure passat. Sabeu què vull dir? I donar una mica de varietat. No sé, això al final va a gustos. També Mordheim ens mola perquè té una estètica. Saps què vull dir? Que és com... Mordheim, el gameplay, està ok, però és una cosa de que es pot trencar molt fàcilment, en el sentit, jo què sé, jugar escavents, 16 escavents amb fones i coses d'aquestes, que és com... No és el joc ni el més equilibrat, ni el millor pensat del món. Ara bé, la seva estètica és apassionant i la seva ambientació, per així dir-ho, també. Llavors, com sempre, jo amb els meus col·legues juguem els jocs, bàsicament, 1, per estètica, 2, si un cas, el gameplay, que és com per això juguem sisena de fantasy, perquè és com... El joc té... I també fem Mordheim, però també té aquestes coses que és com... Vale, som conscients de que el joc té carències, no les explotem, molts cops fem house rules per evitar-ho, perquè és una cosa que ens agrada molt, crear regles. No sé, al final cada club... Hi ha clubs que les regles a Workshop o de quina empresa sigui són els manaments de Moisès a la pedra que li va portar Déu des de l'esbarzer i no sé què. En canvi, per nosaltres, tal com hi ha 30.000 entrevistes a tots els creadors de regles del Workshop, són unes directrius. Llavors, bueno, al final, això cadascú i cada club ho fa a la seva manera. Lo de les espelmes i tal ho pintarem un cop estigui tot acabat, perquè bàsicament és com l'excusa per fer efectes de llum, ¿vale? Perquè un cop tinguem tot això farem el que li diuen al OSL, no sé què, no sé, OSL, suposo que és com coses ambientals. Vale, ara bé, això d'aquí no farem pinzell, podeu fer pinzell sec, ¿vale? Però jo m'estimo més fer més com com un puntejat raro. A veure si me'n recordo com vaig fer l'última vegada. També aquesta pintura és Workshop, és el Morgus Bone. Estic buscant com el... Veieu? No sé, m'agrada més. Així també teniu molt més control d'on aneu. Ho fiqueu més pel centre que no pel final. Vale? I no sé. Jo és com m'agrada fer. I tampoc ho il·lumineu tot. És com si està el panell, il·lumineu com més la part del mig i l'altre passeu una miqueta i ja està. Perquè per l'altre, com hi ha fustes entre el mig, ja ha quedat com embrutat pel pinzell sec de marró. Sabeu què vull dir? Llavors, bueno. Jo és una mica com intento pintar aquestes coses, però això ja són suggerències. Bueno, com tots els vídeos que faig, és com... Jo ho faig així. Si us serveix de consell perquè... Veus aquí baix, com no hi ha cap fusta, pots tirar una mica més milles. Al final són suggerències, ¿vale? Jo us dic com ho faig jo. Que us agrada i us seguiu? Fantàstic. Feu-ho i m'ho ensenyeu. Opa, no, ui, penalti. I m'ho ensenyeu. D'acord? I jo estaré supercontent, en seguiré fent. I a tope, perquè de fet aquest l'estic fent perquè vaig fer, entre cometes, una enquesta per Instagram i la gent va dir, va, volem cases de Mordheim, i jo, vale, doncs cases de Mordheim, però a part és com, clar, Mordheim es poden fer virgueries amb una Proxon, per exemple, perquè pots anar maó a maó, que ja en farem un, per fer com elevacions i tal, però, mira, volia fer també com un repte per mi mateix, de dir, vale, amb coses xusta, del pal amb aquaplast i 4 merdes més, què sóc capaç de fer? Que això està molt guai a vegades, de ficar-te reptes, igual que, vale, vull pintar això, doncs, com ho puc pintar amb una paleta molt més reduïda? A veure com em surt. Saps què vull dir? No sé.
està bé. Bueno, veieu que és com... Res, ja gairebé ho tenim. I un cop ho tinguem, esperarem que estigui sec. I quan estigui sec farem un pinzell sec d'os, que ho fusioni tot. I un cop tinguem això, bueno, pintarem les teules, mentida. Llavors, cago en la puta. Veieu? Coses del directe. Res, si us passa això alguna vegada és com agafeu aigua i feu així, buah, ho traieu tot amb aigua. Vale? Llavors li passeu un eixugamans i com a molt haureu fet com una tinta que s'haurà ficat, però veus? Bastant solucionat. Llavors podeu seguir com si no hagués passat res. Que ara ho sabeu perquè ho he gravat. I això quedarà entre nosaltres i ningú mai ho sabrà, a no ser que sigueu uns xivatos. Però bueno, va. Ja gairebé ho tinem. Bueno, i això, i quan pintem les teules i tal, que farem negre, pinzell sec de gris, pinzell sec de gris més claret. Però sí que pinzell super sec, perquè volem que es continuïn veient negres les teules, perquè si no acabaran semblant pedres, sabeu què vull dir? Llavors, quan tinguem allò fet, el que farem és pintar les coses de bronze, i un cop tinguem les coses de bronze, m'he passat 3 pobles aquí, i un cop tinguem les coses de bronze, les il·luminarem amb un metàl·lic més claret i llavors farem l'streaking grime. I un cop tinguem amb l'streaking grime farem el verdet, farem una miqueta de guarrindongada més i ja està. Vale? Doncs pinto això de negre i us ho ensenyo. Vale, ja tindríem la casa, ja fet. Això veieu que es veu prou negre comparat amb el gris, doncs això és el que s'ha d'aconseguir. Llavors ara, el clàssic pinzell sec de colors, vale? Que això servirà perquè tot, molt lleuger, però a tot. Vale? Comenceu poder per dintre i aneu de dintre a fora. Vale? I aneu fent com cercles. Això és bastant el truc del festuc. És aquest d'anar fent cercles, perquè d'aquesta manera no s'il·lumines com una mica diferent. A les pedres podeu anar una mica més fort, però bueno, no sé, tampoc us passeu aquí 3 pobles, que tot quedi il·luminat, encara que sembli que no s'hagi de veure, algun dia es veurà, no sé. Jo per això l'he passat. A vegades sí que va bé el tema del paper, però bueno, si no comenceu per aquí. També com us concentreu a la part del mig dels plafons, veieu que hi ha com un degradat raro sense buscar? Doncs en principi sí que ho hem buscat d'aquesta manera, fent el puntejat aquell que us he explicat abans i llavors amb això. Doncs res, ja ho tenim, m'ha estat una estoneta, però bueno, al final tremenda caseta de Mordheim hem aconseguit. Doncs res, ara pintarem daurat, jo ho pinto amb daurat i llavors faig platejat, vale? Els elements aquests. Llavors us ensenyaré acabat i faig daurat i llavors ho pinto com amb Mithril Silver, que seria com... Ara mateix crec que és com Stormcast Gold o no sé què. Bueno, total, que pintarem això d'aquí per fer la llum abans dels olis. Veieu que tot ho hem il·luminat abans que els olis. No és com les tintes del workshop, que és com primer fas com el color base, llavors fas la tinta, llavors fas la llum. No, aquí és com fem la base, la llum, una altra llum, si fes falta, molt extrem tot, i llavors fiquem l'oli. Perquè d'aquesta manera l'oli fa com una fusió i ens ho deixa fantastiquíssim. Llavors, bueno, faig el daurat i ensenyo el resultat. Jo faig servir aquest per fer el bronze, que és com Retributor Armor, que és com el que venia als fascicles, perquè us confessaré que quan van sortir els fascicles aquells del Conquest, crec que es deia, me'n vaig comprar 4 o 5, perquè jo pintava ultramarines. I vaig dir, mira, per €1 tinc pintura negra que sempre fa servei,
pintura blava, que pinto ultramarines em fa servei, i pintura daurada. I de cop i volta, o sigui, em vaig regalar al meu cosí petit, bueno, al meu cosí mitjà li vaig regalar perquè volia pintar Warhammers i no sé què, i tal, però les pintures gairebé m'ho vaig quedar jo tot. I joder, tremendo. Llàstima que el meu cosí no l'he acabat d'emular, però bueno, tu. Això del Warhammer tampoc té edat i ja hi haurà més oportunitats, perquè és una cosa que l'Hombre Blanco ho porta dintre. Això és com, ara ho parlaven, que els 8 gays de l'Hombre Blanco, que és com bàsicament jugar a jocs de mapites i de gestionar recursos, wargames i coses d'aquestes, que és com, no sé, ho portem dintre. Que ara va sortir el tema amb tot el de... que he fet escena de El Senyor dels Anells, la batalla per la Terra Mitjana, que és com el clàssic joc que jugàvem quan érem petits i no sabíem tremendo jugar-lo que era. O sigui, increïble. Però bueno. Doncs res. Ho passaré a càmera ràpida. Vale, ja ho tindríem tot i ara ve el millor pas, el més divertit, que és Streaking Grime. El que farem primer és fer un rentat a tota la casa, vale? Però a tot. I llavors repassarem fent les clàssiques línies per les quals s'hauria de fer servir l'Streaking Grime, que és el que jo mai faig. Vale? És que tremendo com quedarà això. Buah, xaval. Extra Grime. Increïble. Jo és que això del... Hi ha molta gent que se'ls fa, però és com... No sé què té aquesta tinta, bueno, aquest rentat d'oli que a mi personalment m'encanta. Ara és el bon moment per fer-ho conscientment, perquè si algun puesto no ha arribat el que és la pintura, pel motiu que sigui, doncs ara, amb l'oli, com té molta més tensió superficial, arribi a tot arreu i quedi fosc, vale? Llavors, si queda fosc, no es veurà. Doncs ho faig tot una mica a càmera ràpida i us ho ensenyo. Un cop ho tenim, no ho feu tot perquè llavors no ho podreu agafar, vale? Doncs el mateix. Dissolvent. Aneu cartant així dissolvent. I llavors ara agafarem un paperot d'aquests eixugamans i el retirarem. D'acord? Veieu com està? Doncs comença la màgia.
Si veieu que queda molt brut en una zona que no en voleu, doncs torneu a ficar dissolvent i ja està. Vale, que això al final és assaig-error fins que trobeu uns tons que us agradin i que més o menys és com estigui brut, el nivell de brut que ho vulgueu, vale? Perquè això de nivells de brut, veieu, jo per mi així ja està bacano. Ara seguirem per aquí. El que sí, sobretot, no hi passeu gaire pel que són les pedres, els detalls i tal, perquè si no us ho menjareu tot i no quedarà detall gairebé, vale? I seguirem per aquí. Aquest serà llarg, ja us aviso. Però bueno, tot sigui per tenir una casa de Mordheim topera guapa i que sigui, espero, la primera de moltes que feu amb aquest estil, perquè com esteu veient, opa, que pinto el mòbil. És com super ràpid. O sigui, és molt més ràpid del que semblaria. I alhora, com veieu, està fet amb la cosa més postre del món. Vale. I un cop tenim això, farem la part de fora, vale? Que és el que ens ha quedat una mica. I de fet crec que les pedres els ficaré una mica més perquè n'he tret massa i no m'agraden tan netes, però bueno, tu. Ara sí que agafem i fem la resta. Bueno, bàsicament és com que veieu que es poden fer coses entre cometes, cutres amb materials, però que com tenen molta intenció i els hi dediqueu el temps que es mereixen, acaben sent coses bastant xules, que no fa falta ni imprimir en PLA ni coses d'aquestes, que és com ara a Mordheim hi ha molta gent que imprimeix en PLA. Clar, treu molta feina, perquè al final amb la tonteria que hem estat amb aquesta caseta. Merda! Era el del dissolvent, que baste. Bueno, tu. Sort que en tenim més, ara quedarà com extra diluït, però bueno, tu, què hi farem? Coses de parlar mentre fas la feina. Doncs res, fiquem per aquí una miqueta. Com ja en quedava molt poc, perquè gasto més Streaking Grime que pasta de dents. Jo crec que és perquè, com vinc de Terrassa, allà a Terrassa per cuinar fem servir el Viandox, que és com la nostra salsa sagrada, que és com una salsa de soja glutamatada monosòdica extra fancy, i si fa no fa, és com el mateix, li dona com vidilla a les coses. Bueno, tu. Ja ho tindríem. Bien de guarro. Ah, espera, falta el sostre. Hi ha vegades que directament pots sucar el paper i ja cap aquí. Vale. Doncs deixem que s'aixugui bé els olis i veiem el resultat. Bueno, tu, doncs tremenda casa tenim de Mordheim, no? Vale, ara així, en principi ja estaria. Veieu que maca? Però el que jo faré ara és ficar detalls, vale? Llavors, farem verdet, els elements aquests com de llautó, perquè dongui i tal. Farem l'efecte de llum aquí a les espelmes i aquí. Això ho he pintat de metàl·lic i ho he rovellat, vale? Llavors res, començarem pel verdet. Jo pel verdet faig servir aquests dos colors, barrejats més o menys 50-50 i diluïts amb el thinner de l'Aero. Amb aigua també funciona, però flueix diferent.
És complicat d'explicar. Llavors, bueno, en principi ho barrejo amb una peana i ho aplico. Tinc ja com aquesta peana, que ja es veu el color que ha de quedar. Per què? Perquè si anés canviant, m'ha passat alguna vegada que ho he pintat unes coses d'una cosa i unes altres d'algun altre color i l'hem liat. Llavors tu d'aquesta manera, com tinc la referència de la peana base, doncs no em passa tant. Res, unes gotes d'aquest. Sacsegeu sempre bé les pintures, Llavors l'altre, que el que faig és com porto el claret cap al fosc. Mira. Veieu? Hem fet la barreja. Ara la fina fiquem com unes gotes per aquí. Tampoc el posem tot perquè hem d'anar una mica al gust. És millor fer com dues passades mega diluït que fer-ne una molt gruixuda. Vale, llavors, bàsicament s'aplica tot. Vale, agafes aquí. Sobretot, si l'oli no està sec, us la liarà. Vale, perquè l'oli... Bueno, amb el mèdium no sé, quan ho feia amb aigua sí que me la liava. Perquè clar, oli i aigua ja sabeu que no es porten gaire bé. Fiqueu també per aquí com a la vora, una miqueta. Llavors això dona com aquest to blavós que queda que flipes. Perquè a part trenca molt... Veieu? Trenca molt com el color aquest que hem tingut bàsic de tot i apliquem a tot arreu, O sigui, trenca molt com ho diria, els colors aquests naturals i dona com aquest toc de color que al final també mola perquè dona com variabilitat. Si amb una capa no acabés de quedar com voleu, li foteu una altra i ja està, saps què vull dir? Aquí podeu fer algun rajolí. Aquí a l'escut de dalt també. I li foto a tot, no tingueu contemplació. Perquè porta molt de temps a la intempèrie. Aquestes coses. I és com és una tonteria, però aquests detalls així com en llautó així rovellats m'agrada molt perquè fa molt Morhaime, no sé. Són com tonteries, però que, clar, trenques el color fosc de base, dones com un efecte envellit, apareix molt divertit. A mi fer aquests efectes m'encanta, saps? Bueno, sabeu, i clar, no sé. Per això també molts cops ja miro d'afegir prou elements d'aquests perquè pugui tenir el meu momentet de glòria. I res. Tampoc us passeu. Si fa bombolles, quan estigui més sec bufeu i ja està. Però bueno, o sigui que tampoc quedi com tot super brut amb gotes. Però bueno, ja com de quedar una miqueta així. Veieu? Ara sí que és Morhaime, I aquí darrere, doncs, ha quedat guai. Llavors ara farem alguna esquitxada de sang. Això sí que farà... Bueno, ara ja ve la part que farà falta l'aero, vale? Però bueno, fins aquí més o menys ja ho tindríeu, vale? Tremendo, Bueno, doncs ja tenim amb el barat i tot fet. Llavors ara farem els efectes de llum, aquí i aquí. Per començar és tinta blanca, vale? Ara ja sí que fa falta aerògraf, si no amb un pinzell sé que ho podeu fer però no quedarà igual. Tinta blanca d'Aka Interactive, vale? Llavors faig servir aquestes tres fluor de Vallejo, vale? Que és el vermell, el taronja i el groc. Llavors, per començar, fiquem a l'aerògraf unes gotes de tinta blanca, que és com l'aero d'estar super net, vale? Perquè si no esquitxarà. Llavors, bàsicament, el que són les espelmes, vale? Per què? Perquè les espelmes són com la font de llum. Vale? I aquí el mateix. Ho ficarem a les torxes aquestes.
que és com si esquitxeu a la vora... Bueno, esquitxeu. Si també il·luminem a la vora no passa res, perquè després, com ficarem les altres... Que agradable el so del compressor, Com ficarem les altres pintures, ja quedarà com tot tintat, vale? Doncs tenim això. Ara quan netegem l'aerògraf i quan s'assequi seguim amb el color groc. Ara agafarem la groga, vale? Jo faig servir les fluor perquè m'ho van recomanar moltíssim. Un senyor que es diu... Bueno, els de Zamorheim, que és un grup de Zamora, que fan Morheim, i vaig veure que tenien com unes espelmes superbacanes, i vaig dir, tu, com has fet això? I em va dir, buah, prova aquestes fluor, que són la canya. Ho vaig provar i em vaig enamorar. I ara tot el que faig de Morheim, faig amb aquest tipus de llum ambiental. Res, ficarem 4 gotetes. Doncs això, perquè amb aquesta llum ambiental dones un efecte xulíssim, però superxulo, amb 2 segons. Clar, fa falta aerògraf, que no gaire gent el té, però bueno. Doncs això, ara tirarem el groc, vale? O sigui, aquest procés és d'aquestes fases del trust de procés. És com has de confiar que quedarà bé, vale? Perquè ara dius, buah, queda com super radiactiu. No patiu, feu-me cas. Per què? Perquè ara, en quan posem el taronja, el marró i aquests altres, quedarà molt millor. Però clar, primer hem de començar pel groc. Perquè el groc és el punt de llum més fort. Bueno, el punt de llum seria el blanc, però bueno. Jo també amb això de l'aire tampoc sóc gaire destre, És com... Tinc col·legues que gairebé s'ho podran pintar tot amb l'aerògraf. Ara és com, llums espectrals. Bueno, ja ho tindríem, que és com, tremenda llum espectral. Però, bueno, bàsicament és això, perquè ara anirem fent capes amb el taronja al voltant, deixant una mica el groc, i amb el vermell, i quedarà molt més difuminat i superxulo. Vale, ara passarem al taronja. Veieu? Que és com ara vas agafant una mica més lluny, deixant el groc, Però ja podeu anar com il·luminant una miqueta més les vores. I veieu que és com... Ara aquest taronja amb el groc queden però superbé. Veieu? Uau! I ara espereu que encara queda el vermell, Hi ha algun punt que us costarà una miqueta més d'arribar, però bueno. I aquí el mateix. Si és d'aquestes coses de quan vaig tirar primer el groc vaig dir, buah, Albert, tremenda li ha desfet, la maqueta se'n va a Can Pixa. I mireu ara quina bacaneria, és que ja mola que flipes. I espereu que encara queda el vermell, saps què vull dir? Per acabar com de difuminar. Vale, no s'ha gravat, però és com ara he fet el color vermell, que és més o menys el mateix. Vale, encara em queda una mica, però bueno, bàsicament és acabar de fer una mica la vora, vale? I veieu com queda amb el vermell, és una passada. Llavors, ara el que farem, bueno, és com Morheim és pura estètica, i amb això aconseguim aquesta estètica que tant a mi personalment m'agrada. Llavors, ja la casa, bueno, gairebé que estaria llesta, farem alguna esquitxada de sang, podeu fer grafitis de cultes del caos, podeu col·locar pòsters. Per exemple, aquesta paret l'he deixat ideal per col·locar pòsters. Veieu que fins i tot està com una mica més llisa, perquè amb això acabem com de trencar una mica l'uniformitat i donem aquesta varietat. Pòsters penjarem un PDF
amb tot de pòsters nostrats sobre Mordheim. No cal que els feu servir en anglès o en castellà. En tindreu en català, vale? Llavors això, ja gairebé que serà l'últim, vale? Ara farem alguna que altra esquitxada en sang. Ui, que m'havia deixat un trosset. Doncs això, alguna esquitxada en sang perquè... pel que han apunyalat algú aquí al terra, podeu fer pentagrames, podeu fer grafitis del caos, el que sigui. Perquè Mordheim consisteix en explicar una història. Vale? Jo aquí estic explicant que hi ha algun culte a aquest relicari. Estic explicant amb aquestes tonteries que el culte Sigmar està molt present, que és com en aquesta casa eren molt creients i la casa està feta un Cristo i, no sé, amb 4 barrils, algun cadàver, coses d'aquestes. Tinc un element que fica aquí com que caiguin les veus, que caiguin les veus, que caiguin les... Per què? Perquè el tio al final es va acabar penjant, perquè es va tornar boig per la pedra bruixa. Llavors, Mordheim consisteix en això, explicar una història, però no només Mordheim, tota l'escenografia ha d'explicar una història, perquè si no és molt buida, d'acord? Llavors, bueno, tinguent això així bacaníssim, ja passem a fer-lo de les esquitxades de sang i tal, i ja ho tindríem. No sé si es veuen gaire, però és del Carnaval arriba a la ciutat i que s'ha perdut un drac. Són dels primers cartells que vam fer. Quan veieu aquest vídeo segurament n'hi haurà pla més. Llavors, bàsicament, agafem cola blanca, vale? El xoquem en cola blanca i els encolem. Vale? Aquí a la paret. Xof. I un cop estiguin encolats, el que farem és passar-los amb streaking grime perquè acabin com d'agafar el color. Tot i que veig que, misteriosament, gairebé que són com del mateix color que la paret. Vale? Llavors és com... Bueno, és Mordheim, no hi ha com cap llei per legislar sobre el tema de cartelleria. Vale? Llavors, bueno, ja ho tindríem. Vale? Ara quan estigui sec i tal, i ara farem per aquí unes quantes escopinades de sang, que també us ensenyo com es fan amb l'aerògraf, i gairebé que ho tindríem, Vale, per fer la sang agafem el Blood for the Blood God, que és aquesta pintura de sang de Workshop, que aquesta pintura és tope de boja, o sigui, és superbona. Llavors, l'agafem amb un pinzell, ho aguantem on volem que esquitxi, vale? I amb l'aerògraf vale, potser l'hauríem com de diluir més. No ha acabat de quedar com jo volia. La part bona, com és acrílic, s'agafa aigua i se'n retira. Suposo que serà com de diluir una miqueta més. Però bueno, veus, així ja queda alguna coseta, però anem a fer-ho bé, anem a diluir-lo amb una miqueta d'aigua. Ara és més. És que aquest pot també fa anys que el tinc i poder no és com el millor. A veure, ara. Ara! Veieu? I ara poder... cacau! A la part aquesta d'aquí fem alguna... Com queda així? Tremendo! 100% Mordheim. I fins i tot a veure si una mica més diluït. Poder encara esquitxaria més, tot i que poder ara tampoc té gaire poder d'esquitxada. Però ho farem... ho farem aquí. A veure què. El mateix aerògraf. Ara. Buah, com mola. Veieu el resultat? No sé si es veu gaire, però quan fem el Glamour Shot... Si no, com tot el món del Warhammer, és com la cosa està en fer diverses capes. I com sempre us dic,
val més menys que més. Vale, doncs ja tenim l'altra esquitxada de sang i res, tenim aquí la façana ultra mega bacana amb els efectes de llum. Tenim aquí els cartellets i l'esquitxada de sang. Aquí podria haver algun cartellet més, però bueno, l'altar aquest. Aquí es podria fer alguna pintada del pal als Skaven o el Carnival de Nargel. Mira, poder la faig ara, ja que se m'ha ocorregut. Bueno, aquest pinzell tampoc és el millor, però bueno. Farem... No sé si en sang. Bàsicament és fer els 3 cercles. De Nargel. Per què? Perquè la meva banda és la del circ de Nargel. Bueno, el Carnival, que tampoc és circ, és com la fira ambulant. És una cosa, és un concepte una miqueta diferent, és més com els gitanos. Res, veieu? 3 cercles. Fas unes miques així com que caigui. Amb aquesta més diluïda. I fins i tot amb tot això acabes i acabes també esquitxant, perquè jo què sé. Perquè podem... Mira, fantàstic! Vale, doncs amb això ara acabaré de ficar a la base. Jo m'agrada ficar-hi fulles seques i tufs d'un color així com groc d'hivern, que us ensenyaré, i ja gairebé que ho podem donar per fet. En quan s'enganxin aquests li farem l'streaking grime i tal, i ja ho tindríem. Bueno, doncs ja per acabar, el que farem és ficar 4 tonteries per decorar la peana, vale? Jo faig servir tubs d'aquests, vale? Que són com matolls. Aquests li comprava un tio per Wallapop, que he com de demanar la recepta, perquè m'agraden prou, que és com de gespa seca. Llavors res, una miqueta de cola blanca, i en col·loqueu uns pocs allà on creieu que quedin bé, sense passar-s'hi, perquè al final és com una ciutat abandonada. Llavors ja té sentit que surti herba, però poder els homes bèstia de Morhaime se la mengen, no ho sé. Llavors això, uns quants d'aquests, per acabar com de trencar la monotonia de la peana. No sé quants en posaré, però bueno, que tampoc posaré per gaires. Veieu? Res. 4 tonteries. I ara el que sí que ficarem també són fulles seques, d'aquestes també de Greenstaff Wall, vale? Que aquestes sí que aquí com s'han de col·locar com bastant més en precisió. El que faig és fico cola blanca on te les vull, i llavors les poso jo manualment una per una, o de 2 en 2. Depèn d'on te siguin. Tampoc moltes, Això em va agradar perquè li vaig veure... Hi ha un tio que es diu MS Terrain Lab a l'Instagram. També crec que també té al YouTube també un canal i també ha penjat tutorials de com faig les coses. I, per exemple, només fa servir com fusta de balsa i suro, d'aquest de les xinxetes clàssic. I amb allò fa es fa unes taules que, és impressionant. De Morhaime i tal és com el meu preferit. Perquè això, fa servir leds, és com... És de les persones que més ha entès de què va el joc i de què va una mica la cosa. Allà tot amb pigments, amb leds, llums, efectes, esquitxades de sang... és increïble. I unes taules que tenen com molta vida perquè tenen molt sentit. Quan tu fas una taula de Morhaime, que al final és com... Estàs fent una ciutat. I ha com de tenir un mínim sentit, perquè les ciutats, a no ser que sigui Terrassa, tenen com un sentit funcional dels carrers, que un comunica amb no sé què, han de tenir clavegueram, això i l'altre, i és de les persones que més ho ha entès, dels hobbyistes que més ho ha entès. Bueno, veieu com va quedant? Del que és tot el panorama de Morhaime universal, per així dir-ho. Perquè, crec que el tio és polonès o de per allà dalt.
i no, és un fiera. O sigui, jo us recomano molt seguir-lo i al final també és com si no teniu accés a Porexpan, poder comprar el suro aquell, que te'l venen a puestos com Greenstuff World mateix, però alhora, si no, per exemple, el tio vaig parlar amb ell i es veu que el tio compra com posavasos aquests, posagots, o estalvis de gots. Els compra ja a l'Ikea, per exemple, perquè han de gruixos que poder si ho compres amb... Bueno, és com la taxa del modalista, que és com igual que, per exemple, hi ha com coses de, bueno, clar, és que com això és per noies, ho fem de color rosa, i com és per depilar i no sé què, val 8 euros en comptes de 2. Saps? Bueno, aquestes tonteries de taxes tontes, doncs el mateix. I ell ho compra ja a l'Ikea, em va comentar. Llavors, si teniu la sort de tenir un Ikea allà a prop on viviu, a part d'anar a mirar Detolfs, que és la clàssica vitrina del hobbyista, podeu anar a buscar suro per fer coses a Morheim. No sé, ja una mica, cada escola té el seu. Jo vaig tirar d'això perquè no tenia gaire suro. Si no hagués fet la part del Porex, ho hagués fet amb suro, perquè a part tens com l'avantatge de que ho pots pintar amb spray perquè no es fondrà res. I a part, com és porós, el que és la cola blanca fa molta millor adherència, perquè la cola blanca al final el que busca és... O sigui, la cola blanca li agrada la fusta perquè la fusta és molt porosa, perquè és fusta. Llavors és com... Per això s'enganxa també la fusta amb cola blanca. Si li dones un material porós, com pot ser el suro aquest de xinxetes, doncs clar, fa molta millor feina. Però bueno, això mica en mica ho anireu veient. Jo tampoc sóc el gran expert. Ja veieu que jo, més d'un cop, estic aprenent amb vosaltres mentre gravo el tutorial de dir, vale, això com ho faria? Vale, doncs mira, he provat això, m'ha anat com el cul, feu-lo altre. Que no sóc aquí un set ciències del hobby. Però bueno, tampoc se'm dona malament i al final és com entre tots ens acabarem ajudant i fent coses topedat xules. I aquestes fulles les podeu comprar o podeu anar a buscar bedolls al setembre, crec que també a l'agost, depèn del puesto. Comença a granar el bedoll i fa com unes vaines que contenen això, que és com la femella, o sigui això, aquestes fulles és com la funda, vale? del bedoll, del que és la grana del bedoll, no és la grana. Llavors és com ho has de separar i llavors ho tens. Jo abans ho feia així, anava com una per una separant no sé què i tal, i hi ha gent que sé que encara ho fa, però vaig dir, tu, Greenstuff World i això per 4 euros, increïble, me'n compro 2 pots i no m'he de preocupar mai de tenir-ne, perquè ja us dic que a no ser que tinguis com una eina que faci com electricitat estàtica, és gairebé impossible de separar bé. I et tornes tonto, perquè jo m'he tornat tonto molts cops fent-ho. Però bueno, al final de tot s'aprèn i és el que diem sempre. Si m'estalvio 3 hores per 4 euros, em surt més a compte anar a treballar, no sé, i comprar-m'ho. Però bueno, això mica en mica cadascú ho fa a la manera que li agrada i ja està. Vale? Si alguna fulla queda així una mica rara, doncs agafeu cola blanca, li poseu així una miqueta i ja està. Ara repassarem una mica els pòsters que acabin de quedar durs amb una mica de cola blanca i ja que farem l'streaking grime, que quedin 100% integrats i ja està. I ja tindríem la nostra supercasa de Morheim. Tremenda, Tremendo journey, ens hem marcat, tremendo viatge. Però ha valgut la pena, no?